Aquesta setmana hi havia 4 duels catalans a la jornada de la segona divisió B. Un el van veure ja en directe pel 33, el Sabadell, i els altres 3 formen una autèntica marató de partits de la jornada i, a més, dos dels quals són 2 partits dels 2 equips que ara mateix són al capdavant de la classificació, Sant Andreu i Barça Atlètic. Primera parada Sant Adrià, el Sant Andreu a l'assalt del liderat. Els comentaris de Lluís Cervelló. El president de l'Espanyol, com fa sempre que pot, va fer costat al filial. Ahir, a més, perquè visitava Sant Adrià, el millor dels equips catalans de la categoria. El Sant Andreu és el nou líder i es va comportar com a tal. Va trigar 25 minuts a crear perill, però quan ho va fer, va ser amb contundència. El xut al travesser de Manolo Lanzarote obria uns minuts d'autèntica pressió quadribarrada. Aquest xut de Luso també va estar a punt d'entrar. I encara faltava l'aparició de Mayor. En aquesta jugada va estar a punt de regalar-li el gol a Lanzarote. Un xut inofensiu de Max va ser el més perillós dels locals a la primera part. I a Dai, a l'altre cantó, va fer lluir Víctor Ibáñez, que ahir tornava després de 7 partits d'absència. En la represa la cosa va canviar. Al Sant Andreu li va costar molt més generar ocasions. I és que la més clara de totes la va tenir a les seves botes Enric Gallego, però el davanter de l'Espanyol la va desaprofitar. Al minut 68, a la sortida d'un córner, arribaria al 0-1. El va fer un davanter en ratxa, Mayor. Ja suma 8 gols, 4 en els últims 4 partits, i el Sant Andreu catapultat a la primera posició. O igual no como, por ser líderes. Igual que ser segundo. La verdad es que no me quita el sueño ahora mismo. Lo que me importava era ganar el partido. Les dues ocasions més clares doncs, les hem tingut nosaltres, tant en Marc Pedraza com l'Enric, però no han estat encertats. I el que val, en definitiva, doncs, és marcar gols. L'oportunitat de Pedraza, que fa referència a Pere Arnau, és aquesta. La seva vaselina va sortir fora per ben poc. N'hi havia per posar-se les mans al cap. El Sant Andreu, però, també hauria pogut marcar el segon si Queco, que ahir reapareixia, no hagués topat amb Víctor Ibáñez.